Ahoi, Herr Kapitän. O sea, aquí en esas plaques que se ven aquí, això és que no hi ha vent. Això que està aquí, que està marcant amb la de que lleva així. Però en canvi, si mires cap a baix, el que brilla més és que hi ha vent. Estan entrant en una zona que no hi ha vent. Clar, si ves una borra com aquests tranquets, borreguets, Mira ella com fa fotos. Avui podríem anar a menjar fora. No, que tinc el peix descongelat, carai. Tinc unes lubines. Després ells a sopar no volen sopar. No, com volguéssiu, hasta demà també aguantaran. Què estàs fent, fotos o pel·lícules? Pel·lícula. Vostè faria una foto. No, foto la faig també. Mentre faig pel·lícula faig foto. Oi, és multi. És que